vulguis. Hola, bon dia, què tal? Bé, la nova sessió de formació de Pedia Meeting i teníem per avui programat parlar una miqueteta del que és l'anquiloglòssia i per intentar fer-ne un diagnòstic, veure quines implicacions tindrà fer aquest diagnòstic i veure quin tractament podríem oferir. D'acord? L'anquiloglòssia es podria dir com que sembla un tema d'actualitat o segurament molts i moltes n'han sentit a parlar, inclús a nivell mundial. Per exemple, el 27 de desembre del 23, el New York Times va fer un article sencer sobre si s'estava tallant molt frenell, si havia aparegut moltíssima anquiloglòssia, si era una patologia emergent, tota una sèrie de coses. No? I inclús aquí a casa nostra, també és un tema d'actualitat perquè va sortir publicat a la revista Pediatria Catalana, una carta al director parlant de la que seria la prevalència de l'anquiloglòssia per tenir una aproximació prèvia i al cap del següent número va sortir un altre article on, amb una carta al director també feien el comentari amb aquesta carta que havia hagut el director dient que potser no estàvem fent del tot correctament les valoracions, de que no disposàvem d'unes eines per fer aquestes valoracions i tota una sèrie de consideracions que jo crec que són interessants. Intentem definir el que seria el frenet lingual, el frenet lingual, i ja us dic ara que la definició és una mica difícil, perquè clàssicament sempre s'havia parlat d'una banda o un plec submucós, fixeu-vos en la paraula submucós, que el que feia és que lligava la cara ventral de la llengua al terra de la boca. No? I això d'aquí sempre s'havia descrit com una alteració anatòmica o bé inclús una malformació anatòmica. L'any 2019, veieu aquí les dues referències que hi ha, aquests dos articles amb aquesta revista, el Clinical Anatomy, que es van dedicar a fer autòpsies, en aquest cas a neonats, i en aquest cas a nens més grans i adults, per intentar definir exactament o per intentar descriure exactament què és el frenet lingual. No? I ells van arribar a la conclusió, els equips aquests, que bueno, no era una corda o una banda de la línia mitja submucosa, d'acord, sinó que era un plet que apareixia a la línia mitja i que es formava de manera dinàmica quan estiraven a la llengua i la fàscia que embolica això es ficava tensa. Val? També van comprovar o van demostrar que hi ha un ampli espectre de variabilitat, o sigui que entre els diferents individus era molt variable i que això estava present des de sempre, des del moment del desenvolupament fetal com a l'edat adulta. I, per tant, acabaven dient que, com a tal, el frenet lingual s'havia de considerar més aviat una estructura anatòmica normal amb valoracions de morfologia existents dins un espectre, no? O sigui, no tant com una malformació anatòmica, sinó com a una estructura anatòmica normal que pot tindre unes certes diferències entre una persona i una altra. Vale. Per fer la xerrada hem anat a buscar les fonts d'informació que habitualment estem acostumats i acostumades a buscar i en aquest cas doncs, tenim una sindicació feta a lo que és el PubMed amb aquests termes de cerca que veieu aquí i com que estem en una era en la que la intel·ligència artificial comença a treballar molt, també hem anat a buscar informació a eines més específiques d'intel·ligència artificial que podem utilitzar, com són el Semantic Scholar o l'Elicit. D'acord? Aquestes dues eines, si no les utilitzeu encara o si no les estem utilitzant molt, jo crec que hauríem de començar a aprendre a usar i complementar amb el PubMed. I després també hem fet el fet d'utilitzar les eines més populars d'intel·ligència artificial, com són el ChatGPT o el Perplexity, per a veure què ens digui sobre el que li preguntem nosaltres aquestes dues eines de buscar informació. En aquest cas us he penjat el resultat de la cerca de Perplexity ficant-li aquesta pregunta, d'acord? I l'eina el que et dona és una definició, et diu quina prevalència té, que dona problemes a la dificultat amb l'alletament, que es fan unes recomanacions, i que hi ha una sèrie d'estudis que hem valorat tot això d'aquí. Per què he triat millor Perplexity que el ChatGPT? Doncs perquè Perplexity, veureu que si l'utilitzeu, us dona referències. Aquí no les he ficat amb hiperenllaç, però us dona referències de quina revista ho ha tret.
En canvi, quan feu la mateixa cerca al ChatGPT, moltes vegades et contesta quan li dius que et digui en quina revista toca, diu que no pot donar aquesta informació perquè no està autoritzat. D'acord? Bueno, no està malament el resum que me'n fa, però evidentment un s'ha de llegir els articles per a veure què és el que entreu. No? I el que he fet és dividir-me una mica de tota la xerrada, parlant d'anquiloglòssia i el que fa o la seva afectació o si té implicacions amb l'alletament matern, si hi ha implicacions al moment de la part o dificultats a la part de l'articulació, si pot donar alteracions en el que és la posició dental i després altres coses com el reflux gastroesofàgic, còlics i més patologia. Val? Ens trobem a la consulta i jo especialment com a un dels punts finals de consulta quan hi ha una dificultat amb l'alletament, no? Des de la consulta de la CIR, de lactància materna, si creuen que la clínica que explica la mare i que el fer la història clínica recollint la història i amb l'exploració que em fan creuen que pot haver-hi un frenill, me l'envien a mi. Sé que hi ha altres pediatres que fan aquesta mateixa valoració i decideixen o no fer tractament de l'anquiloglòssia si és que la troben. Però la clínica realment hauria una clínica bastant manifesta, eh? O sigui, unes clivelles, mastitis, perles de llet constant, dolor que sona a totes les preses, que el nadó o la nadosta ja porta preses molt llargues, ja és més grandet, que el guany ponderal és escàs o justet, que hi ha una dificultat de l'agafada o un manteniment amb el cesellat, aquesta és una cosa interessant, o que sempre fa aquests serolls, aquests respetecs, no? En castellà, chasquitos. No una cosa ens ha de condicionar que haguem de fer una valoració d'un frenell. Com més clínica tinguem, més probable que potser, si creiem que hi ha una valoració a fer del frenell, el puguem trobar o el puguem identificar. Per tant, és que és un nen que fa preses molt llargues, però no tenim cap altre problema. Anem a mirar que n'hagi un frenet. Això, una evidència que ens digui que això pot ser, és dubtosa. D'acord? Clar, per fer la valoració aquesta, un cop feta la història clínica i l'exploració i la recol·locació a pit i el suport que puguin donar des d'aquesta consulta, el que fem és que anem a buscar doncs, eines que ens puguin ajudar a identificar allò que estem mirant, no? Allò que estem veient a la boca. En aquest cas, comencem per una de les primeres o més famoses que s'està utilitzant, que és l'eina que fa la Corilos, en aquest cas, no? Aquesta doctora el que va fer és crear unes imatges, no? Marcant els quatre tipus de frenell que ella creia que hi havia, no? Un tipus 1, un tipus 2, un tipus 3 o un molt més posterior, un tipus 4, val? I basant-se en això d'aquí, indicava uns tractaments o uns altres, no? Aquí us he ficat l'enllaç que teniu a l'article, però aquí sota us he ficat un enllaç a on, que sortint no fa massa, a on fan una revisió de si realment les aportacions d'aquestes imatges i d'aquestes escales de valoració són prou correctes o no. Aquest enllaç només el trobareu aquí, però a totes les diapositives següents també s'aplica perquè es dedica a revisar tot això d'aquí. I amb aquest enllaç explica que l'autora no explica com ha desenvolupat aquest sistema de puntatge, no? Quants nens ha examinat i o quins scores va decidir que serien vàlids per fer o no fer una frenectomia, no? Una altra de les eines o de les imatges que tenim i que utilitzem freqüentment també per valorar és l'eina de Kozlov, d'acord, que veieu que també ens marca aquí els tipus de frenell, aquí ja diria un tipus 1. Són definicions molt anatòmiques. Un tipus 2, un tipus 3 o un posterior, que ells inclús diuen que és un submucós, d'acord? Però aquí teniu l'article, però quan anem a revisar aquest article que us comentava, que es dedica a valorar tot això d'aquí, diu que no hi ha informació sobre com es va fer anar aquesta classificació, no? I qui la va validar i contra què la van validar, vale? Una de les eines, potser gairebé la més utilitzada, és la que en diem la de Hasselbacher o Hasselbaker, de la Alison Hasselbaker, una americana, no? Que l'any 93 va descriure
doncs, una sèrie d'ítems que s'haurien de valorar per veure si aquell frenell ja ho feia mirant dues coses, tant la forma o l'anatomia com la funció que té el frenell, ens donaven una puntuació suficient com per dir, si tallo, segurament no m'estic equivocant i l'estic fent un bé, i si no tallo, segurament és perquè no toca tallar, no? Però a l'article que comentava, diu que això d'aquí és senzillament aquesta gràfica o aquest quadre amb una sèrie de puntuacions i amb uns resultats que teniu aquí baix, que després ho passaré perquè el tingueu més gran, no? Diuen que això d'aquí només és forma part d'una tesis que va fer aquesta senyora, l'autora Alison Hasselbacher, i que no està clar quants nens va valorar ni si realment això d'aquí serveix per fer una bona valoració. Vale. El país de Brasil estan molt ficats amb el tema i ja van fer un protocol des de 2013, inclús està inclòs dins de lo que seria la valoració, una de les valoracions inicials que es fa o que s'hauria de fer a tot nounat, no, per veure si hi ha aquest frenell. I aquí veieu l'article que podeu anar a mirar i llegir, i en diuen ells el protocol de la lengüita, no? Què passa? Que la persona o el grup de persones que han validat, han estudiat si totes aquestes gràfiques que es presenten són correctes o no, diuen que no troben que hi hagi cap validació d'aquest score i contra qui s'ha fet aquest score, no? Amb què s'ha valorat. Bueno, de moment una eina que diguem, ostres, està validada i és útil segur, no la tenim. Des d'Anglaterra també es va fer una altra eina, no? Com en aquest cas el diu el BETAT, el Bristol Tongue Assessment Tool, on també descrivint una miqueteta com està la llengua i donant una puntuació segons el que pot fer o el que no pot fer aquesta llengua, li et dona un criteris per fer frenotomia o no. Ells, els que es dediquen a fer l'estudi aquest per veure si les taules aquestes són bones o no, diu que no hi ha infants de control que estiguin inclosos amb aquesta eina quan es fa la derivació i que, a més, la validació d'aquesta eina s'ha fet contra la eina de la Hasselbacher, que encara tampoc està validada, no? Bueno. Em van fer al cap d'un temps una eina una miqueta més visual, no? El que es diu la TABI, Tongue Assessment Tool, d'acord? Que són, senzillament està validada contra la seva pròpia eina i la van fer 5 llevadores amb 262 infants perquè tenien anquilosàcia i tenien dificultats amb aletament. O sigui que el global de nens que hem valorat són 262 per dir aquesta eina és vàlida o no. I aquesta potser és més visual perquè donarem una puntuació, com menys puntuació, pitjor és la funcionalitat o l'anatomia d'aquesta llengua i com més puntuació, d'acord, menys probabilitat de que tingui problemes. I això d'aquí està traduïda la versió que es va fer en anglès i validada la traducció amb aquesta taula i aquí tenim la puntuació que ens diria si té una funcionalitat normal, si estem aquí i hem de tenir una conducta espentant o si té 5 punts o menys, realment la funcionalitat no és bona i podríem fer alguna cosa. Vale. I l'última eina que us presento, l'última taula per intentar classificar això, l'han creat un grup de treball des de Barcelona que es diuen els Frilacs, que és Frenell i Lactància, d'acord que està publicada en aquesta revista, Maxillaris, no fa massa, i que ells els que fan és fan una classificació dels frenells amb dos tipus clarament diferenciats. Un que en diuen l'anterior i la resta, que serien no anteriors, per dir-ho així, mixte, posterior o mucós. I el que em sembla interessant d'això és que fiquen una sèrie de implicacions que pot tenir aquest frenell, no? I si us hi fixeu, amb el tipus anterior, o sigui, que gairebé sempre veiem o que ens és molt fàcil de dir, ostres, quin frenem més clar, ells creuen que sí que pot tenir una alteració fonètica i pot donar patologia ortodòntica, però si us hi fixeu, ells creuen que no pot donar problemes de malaltament. En canvi, els mixtes o els posteriors sí que ens donen problemes de malaltament i poca cosa amb el que seria la parla en si.
té fins a cert punt, no fins a cert punt no, sinó que té certa lògica, i el seu article inclús diuen que el diagnòstic segueix causant controvèrsia i no existeix una metodologia precisa que pugui relacionar el tipus de fenell amb quina patologia associada. Per tant, sempre treballem amb aquella dubtosa evidència, no? Però bueno, alguna cosa a vegades hem de fer, evidentment. Us fico aquí dos diapos perquè justament m'ajuden a explicar això que ells comenten, que els fenells tipus 1, aquests que estem veient a la consulta, o que ens, no, que veiem, que ens és més fàcil de dir, ostres, quin frenell, no afecten segons Frilac a el que sigui l'alletament. I justament, en un estudi anterior, no sé, no recordo l'any que és aquest d'aquí, ens van penjar una sèrie d'estudis ecogràfics, d'acord? I es van dedicar també a mesurar la pressió que havia dins de la cavitat, pressió intraoral, pressió negativa, de succió, de vàcum, d'acord? Ara veurem algun vídeo. Aquí, si us imagineu, hi ha el mugró, tota aquesta zona d'aquí seria la llengua i aquí tindríem el paladar. Clar, si considerem un frenell tipus 1 que està aquí davant de tot, no està fent massa cosa amb aquest vàcum o mantenir aquest vàcum. En canvi, és la part posterior la que es dediqui a mantenir aquest vàcum. Perquè fixeu-vos que justament quan la llengua baixa i baixa més, és quan fa més, quan muny més, per entendre'ns, i quan baixa més la pressió negativa, però la part anterior es manté sempre al mateix lloc, no? I això també es veu amb aquesta corba de pressió, no? Tenim una pressió constant, més o menys basal, i de tant en tant hi ha aquesta succió més profunda o aquest moviment de la llengua que és el que faria ejeccionar la llet. Aquest estudi posa també una mica en dubte si la llengua té un moviment ondulatori que és el que fa de munyir o senzillament és que quan la llengua a la part posterior es depressiona molt, augmenta molt el vàcum i per això surt la llet disparada, no? A la trobeu aquest estudi amb aquest enllaç i a veure si es veu més o menys aquesta imatge que us volia ensenyar. Es veu, va bastant ràpid, però bueno. Vale, intentem per aquí. Veieu, això seria el mugró, que es veu bastant clar. Aquí, des d'aquí davant, aniria la llengua i aquí hi ha el paladar dur fins que comença el paladar tou. I fixeu-vos en com puja la llengua a la part posterior i el moment en què baixarà aquesta llengua és quan hi ha la ejecció de la llet, no? Veieu que no està en un moviment ondulatori de dalt a baix, de davant enrere, sinó que és una pressió contra el paladar i una baixada que fa que augmenti la pressió. Aquí fan el mateix vídeo i fiquen superposada la imatge del que serien les estructures. El mugró, aquí tindríem la punta de la llengua, fixeu-vos. I el que està treballant és sobretot la part posterior de la llengua. Per tant, està comprimint contra el paladar, està fent un vàcum i quan aquesta llengua baixarà, aquí dins hi ha una pressió negativa molt gran que farà que surti la llet, no? Per tant, tindria certa lògica o tindria lògica, això que expliquen el Frilac, que potser els tipus 1 no implicarien problema i al final, si us doneu compte, són els que tenim més freqüentment si hi ha problemes d'alletament, no? Vale, fins aquí tenim escales de valoració de l'anquiloglòssia, en tenim bastantes, amb certes limitacions algunes o posades en dubte per alguns estudis, però ens poden ajudar al final per poder decidir si hem de fer algun tractament o no hem de fer res, no? Tota aquesta explicació que estem fent, recordeu que està encarada a dificultat amb l'alletament i dubte sobre si hi ha un telilingual, un frenilingual, un anquiloglòssia, una llengua frenada que ens pot condicionar que hi hagi dubtes o que hi hagi dificultats, perdó. I si creiem que amb la valoració que fem amb aquestes eines, realment el frenel està jugant un paper important, i hi ha una clínica clara, hem recol·locat, hem rebut suport i finalment no acaba de millorar i fem una valoració, doncs podríem fer alguns tipus de tractament. Bàsicament en podem fer tres de tipus de tractament. I el que a nosaltres ens interessa és la frenectomia simple, no? Que és un procediment quirúrgic senzill, és ràpid, és el més utilitzat amb els neonats o nadons petits, gairebé tot arreu coincideixen en que en menys de 6 mesos es podria fer i que es pot fer a la consulta, no? En canvi, el que seria la frenuloplàstia o la zetaplàstia o fer una frenectomia amb làser ja ens indicaria que s'ha de fer amb quiròfan i les indicacions serien en pacients més grans o en frenells més gruixuts, d'acord? Perquè aquí sí que s'ha de fer realment un procés quirúrgic per alliberar tot el frenell, fer unes incisions en forma de zeta i cosir-les perquè requereix uns punts de sutura, no? Vale.
Pel que fa a la frenectomia, que nosaltres sí que podríem assumir a la consulta d'atenció primària, recordar que és aquesta tècnica senzilla, que la podem fer sense problema, que l'únic que necessitem és un material adequat. Jo crec que no m'he deixat res, senzillament una sonda per elevar la llengua, per exposar bé tot el que sigui la part amagada de la llengua, la part de la cara ventral de la llengua, no? Unes tisores adients, això sí que és important, un material per deflexionar el cap, senzillament un llençolet ben doblegat, un rulo, per poder ficar les espatlles del nadó allí i que el cap pengi ben a mi per extensió, unes guasses i uns guants perquè sigui un procés més net i unes guasses per necessitem donar algun toquet que hi ha una miqueta de sagnat. Quan la faig jo a la consulta, normalment sempre creo un consentiment informat pels progenitors o les progenitores, per escrit, no? I l'única cosa que valoro és que no hi hagi cap antecedent de problemes de coagulopatia, perquè podria comportar doncs, un sagnat més llarg o un sagnat important que no està previst, evidentment. Quan farem la incisió, la farem sempre tocant a la cara ventral de la llengua, o sigui, tocant molt, molt, molt a la llengua, a la base de la llengua, i molt allunyats del que seria el terra de la boca, perquè allà tenim totes les estructures venoses, les glàndules salivals i els nervis, que en algun cas es podrien lesionar si ho féssim més avall. No? Què ens trobem normalment? Doncs que hi ha un sagnat que és lleu i sempre és difícil de valorar si hi ha un dolor o no hi ha dolor. Com a tècnica anestèsica, aquí utilitzem el fet de col·locar a pit just quan estem preparant tot el material, fiquem el nadó, fem la frenectomia en un moment i tornem a col·locar el pit, però es pot utilitzar algun preparat de sacarosa per si s'ha de tranquil·litzar el nadó. No? Després observem a la consulta durant uns 30 minuts per a veure si ha sagnat o més endavant i finalment donem l'alta i uns consells sobre els exercicis i fem uns controls telefònics. No? Aquests són el material, però si els voleu demanar, no, la sonda canalada, que es diu sonda canalada general, una tisora de major recta general també, és una tisora que és petiteta, eh? O sigui, aquelles tisores que tenim a vegades a consulta que són llarguíssimes, que van uns 20 i 20 i algo centímetres, no, són una tisora que us he ficat aquí que medeix uns 11 centímetres, d'acord? Té la punta roma, no en punxa, i aquesta és un pelet corbada, però podria ser recta i aniria estupendament bé. D'acord? I un altre tipus de depressor que us explico aquí, que és el que van crear el doctor Parry dins del que sigui el grup aquest de Frelac, que és d'un material plàstic que es pot reutilitzar, es pot netejar, vale? I que si algú està interessat pot clicar aquí perquè hi ha una venda i a més hi ha una donació per certes fundacions i tal. Importantíssima la col·laboració o l'equip amb el que estàs treballant, no? Perquè la posició i la immobilització del nadó són superimportants. Veieu que aquí tenim el rotllito aquest que havíem comentat, d'acord? Perquè quedin les espatlles i, per tant, puguem deflexionar el cap clarament, vale? Amb una vista lateral al mateix, no? I veieu que intentem subjectar molt bé, ficant aquests dos dits que es aguantin el cap i la part posterior i amb aquests altres obrirem. La persona que tallarà entrarà normalment per aquí, per davant, i quan estarà la boca oberta col·locarà la sonda canalada, tirarà la llengua enrere i amb la tisora és quan farem el tall. No? Us he fet tres captures de l'article que explica el doctor Parry com fer la frenectomia amb una tècnica molt senzilla. Veieu com hi ha aquesta apertura de la boca amb el material que utilitza ell, aquesta tisora, i veieu que aixeca el que és la fàscia que embolica la part de sota de la llengua, just tocant a sota del depressor, i fa un petit tallet, però molt petit, uns 2 mil·límetres més o menys. I amb un segon pas el que fa és que canvia de direcció o de sentit les tisores, el que fa és obrir aquesta fàscia tant en aquest sentit com en aquest sentit perquè quedi ben desenganxada. O sigui, fer el tallet només d'aquest telet que veiem aquí no té cap sentit, no serveix per a res si no fas un bon alliberament, d'acord? Amb cura de no lesionar doncs, glàndules salivals o vasos que hi ha en aquest voltant. Aquest és un vídeo gravat a la consulta on veiem aquest tipus frenell tipus 1, d'acord?
hem tret el so perquè el nen està plorant, clar. I ara intentem fer una càmera lenta aquí perquè vegueu com, no? O sigui, amb una valoració, espera que farem un stop aquí, amb una valoració ja veieu que fa una forma de cor a la punta claríssima, que inserta la punta del tot, que inclús inserta a dalt a la geniva, no a la base de la geniva ni al terra de la boca, per tant, és un frenell limitant clarament. Clar, entres amb el dubte de dir, bueno, però és que aquest frenell en teoria no hauria d'afectar la lactància, o pot ser que no afecti. Vale, això ja dependrà una miqueta de l'experiència o el temps, o si surten noves eines per ajudar-nos a discernir aquesta cosa, no? D'acord? Vale, aquest és el frenet. Es veu molt clar, d'acord? Vinga, anem a la següent. Vale. I aquí el que veiem és, no vam poder gravar el que seria l'acte de la frenectomia, però sí que intentem ensenyar-vos, això és de fa més temps, encara no agafem tan bé els nens, vale. Aquí el que intento ensenyar-vos és que aquella inserció que hi havia d'aquell tel ja ha desaparegut, però el que voldria que veguéssiu aquí darrere és que apareixerà un rombe que reconec que en aquell moment encara no vaig potser obrir el suficient, però que va ser bastant alliberador. Ja es veurà aquí baix. Vale, veus? Aquí es veu una punteta del rombe. Espera que ara torno a estirar millor i es torna a veure. La veieu clarament. Eh? Veus que hi ha un rombe aquí. Aquí l'única cosa que s'ha pogut fer és ampliar aquestes vores, d'acord, tant cap baix com cap dalt, perquè quedés molt més obert. Es veu clarament. Bueno. I aquestes són unes fotos d'una zetaplàstia, d'una frenuloplàstia, que també és un nen de la consulta, ja bastant més gran, que jo creia que, o crec clarament que li estava condicionant un frenet que tenia molt marcat, a l'hora de la respiració i la col·locació de les dents i les otitis, i sempre supercarregat de mucositat, no? I com veieu es fa una forma de Z, d'acord? I es fan uns punts. Vale, veieu aquesta forma de Z que queda aquí, i això és al cap d'uns dies, val? Que no es veu cap tipus de cicatriu, ha anat superbé, hi ha dos petits granulomes aquí que amb el temps aniran desapareixent i que no implicarà fer cap altra cosa. Vale? Què fem? Normalment s'hauria de fer un seguiment, evidentment, postfrenectomia, que moltes vegades, ja fico aquí, es pot fer un seguiment fotogràfic a vegades, però sí que a les 24-72 hores veure'l un momentet a la consulta o després inclús ja parlar per telèfon els 15 dies, al mes, els 2 mesos, per a veure com està funcionant, és important de fer si volem veure si allò que hem fet ens ha servit per alguna cosa. No? Recordeu que us donem uns exercicis pautats. També hi hauria bastanta discussió sobre si hi ha evidència suficient com per dir que s'han de fer a la força uns exercicis. Amb el rang de població que estem nosaltres intentant tractar, que són aquests petitets que tenen alguna dificultat o tenen molta dificultat i és degut a una anquilosi amb l'alletament. Una altra cosa és un nen més gran que des de logopèdia, des d'otorrino, foniatres, han recomanat un això. Aquí està clar que s'haurien de fer uns exercicis de rehabilitació. I moltes vegades es poden acompanyar a l'hora de fer els massatges o aquests exercicis d'una crema d'àcid hialurònic per ajudar a lubricar una miqueteta i hidratar més aquesta possible cicatriu. Recordar que a les mucoses no apareixen mai els queloides, el que apareix els queloides són els granulomes i que aquest granulome, quan acabi de cicatritzar tot, desapareixerà i això d'aquí pot durar unes 3 setmanes, més o menys. No? En canvi, si veiem que finalment ens queda una zona de fibrosi, què vol dir això? Que és com un teixit blanquinós, un teixit molt rígid, un teixit que no és, que és avascular gairebé, vol dir que aquí ha fet una cicatrització molt, molt exagerada i ens hauríem d'esperar de 3 a 6 mesos a que reorganitzi tot això i si creiem que s'ha de fer altre cop cirurgia, llavors podríem fer la cirurgia. Vale. Si vas a buscar informació sobre quina evidència hi ha a l'hora de fer una frenectomia i que millori l'alletament, doncs també a vegades et trobes amb alguna sorpresa, no?
perquè, per exemple, amb aquest metaanàlisis que us explico aquí, fica que, tot i que hi ha molts estudis per valorar si ha millorat l'alletament matern amb nefrectomia, els estudis no fan un seguiment amb el temps. En general, com a molt, fan un mes, els que ho fan més, post-nefrectomia. I tampoc s'ha fet el fet de valorar si hi ha una resolució espontània, o sigui, no han inclòs en els estudis mai les díades, o sigui, mare nadó, que tenen frenell, però que no tenen dificultats en l'alletament. Per tant, compliquem encara una miqueta més la decisió final del que farem, no? El mateix ens diu aquí, no? Només un petit conjunt d'evidència suggereix que la frenectomia pot estar associada amb millores informades per la mare a la lactància i potencialment amb el dolor del mugró, però amb estudis petits, a curt termini i amb una metodologia que és inconsistent. Això està publicat al Pediatrics i una revisió sistèmica també del Pediatrics mateix, no? I inclús la col·laboració Cochrane, la revista Cochrane, va fer un número especial dedicat a frenectomia per la llengua frenada amb petitets, no? I acaba dient que la frenectomia disminueix el dolor del mugró a curt termini, però el poc nombre d'estudis que ha fet no poden donar molta força amb aquesta evidència, no? O aquesta altra que surt a la revista Breastfeeding Medicine, que també és molt interessant per a tots els que ens agrada això de l'alletament, no? I que ja fica amb el seu resum que una definició clara de la llengua frenada no sap fer la diferenciació entre una cosa o un frenell normal, costa i no queda clar que es pugui fer, no? Això d'aquí és de l'any 2021. Vale. Bueno, nosaltres sí, hem decidit utilitzar unes eines, hem decidit aconseguir un material i creiem que estem fent una tècnica bona i sí que recomanem una sèrie d'exercicis per frenectomia que no estan en cap lloc descrits del tot ni validats, evidentment, però que em sembla lògic que ja haurien de ser, no? El que es tracta bàsicament dels exercicis per frenectomia és fer-los durant, bueno, doncs 3-4 setmanes, no queda clar quant temps, i que se sigui molt, molt respectuós amb els tempos que et marca el nadó, no? Però que quan fem alguna cosa realment serveixi per alguna cosa. O sigui, si intentem que el nen ens lateralitzi la llengua, veieu que fica el dit als costats perquè el nen intenti lateralitzar la llengua, perquè la mogui, vale? Intentem mobilitzar nosaltres aquesta llengua. Espera que l'entenem una mica més. Vale. Tot el que seria estimulació de tot l'entorn de la cavitat oral. I, finalment, a veure si és aquí, quan fa el moviment. D'acord, veieu que picarà el dit a sota la llengua i intentarà estirar la llengua amunt i enrere. D'acord, perquè la cicatriu teòricament que s'està formant a sota sigui el més elàstica possible. Vale. Aquesta és una llevadora andalusa, no recordo de quin lloc exactament, que m'agrada bastant la manera en què ho explique i veieu que fa una miqueta el que està fent l'altre, però que fa tot una preparació, una entrada respectuosa a la manipulació que farem a dins de la boca, perquè l'anant estigui tranquil. Quantes vegades s'ha de fer al dia? Pues una, dos, tres vegades que puguem, però sempre que ho fem intentem fer exercicis que ens serveixin realment per moure aquesta llengua. Veieu que està fent el mateix, intentant que lateralitzi, estimulant la mucosa iugal perquè lateralitzi, d'acord? I després el que fa és fixar una miqueteta a la barbeta. Ara ho veureu. Vale, perquè obri molt la boca. I llavors el que fiques els dits sota la llengua i intente fer una estirada cap enrere. D'acord? Entre pels laterals, veieu? I fa aquesta estirada cap enrere, perquè aquesta cicatriu és la que s'ha d'anar a donar a poc. I això ho repetirem tantes vegades que ho puguem fins que el nen estigui molest o ja no s'ho deixi fer més, no?
us fico aquí una que es potser molt més gràfica, no? Perquè veiem l'exercici que hauríem de fer, no? Que des d'un dentista italià. Vale. Veieu que es tracta de que al lloc on hem tallat aquest rombe, intentem donar-li la màxima estirada enrere i amunt, no? O que els pares han de fer això, no? Perquè si senzillament fiquem el dit aquí sota i fem una miqueta de pressió, no estarem distensionant, per dir-ho així, d'alguna manera, això, no? Vale? Intentem aguantar. Aquest moviment que feia la llevadora que us explicava abans, també. I després també fa una mica d'estimulació a tot el que sigui el tard de la boca, igual que podíem fer els laterals, perquè globalment la boca prengui un nou to. Vale. Fent una miqueta un resum, unes conclusions sobre tot això que hem vist fins ara, que les podreu trobar en aquest enllaç, això és del Canadian Medical Medical Journal, que a mi m'agrada bastant, la revista aquesta. Aquí us he ficat la versió en francès, però bueno, s'entén igualment. Fa unes 5 recomanacions, però a mi m'interessen sobretot aquestes últimes, i diu que moltes vegades ser conservador seria suficient, no? O sigui, optimitzar el que seria l'agafada al pit i, si tot i així realment estàs especialitzat o tens clar com valorar-ho, doncs potser sí que et podríem mirar de fer una. Però si no, no cal d'entrada de dir, doncs segurament si va, fem-ho per si a cas. O sigui, conservadors. D'acord? En general és una intervenció segura, d'acord? I la tècnica del làser no sembla que sigui superior a la de les tisoretes que tenim. Les complicacions com una petita hemorràgia, tocar el nervi lingual, que hi hagi una versió oral o una extorsió de dies respiratòries són realment molt, molt rares, no? I avui en dia les proves que tenim no justifiquen la frenotomia o l'avaluació que no sigui per raons, o sigui, per raons diferents de les que sigui l'agafar del pit. O sigui, si volem solucionar problemes articulatoris, de reflux gastroesofàgic, d'apnea, coses així, no quedi clar, no hi ha suficient evidència com per recomanar-ho. I això d'aquí és el que aniria aquesta mica la segona part, que serà molt més curteta de la xerrada, no? Intentant trobar si hi ha algun evidència, algun article que demostri que realment pel que fa a la parla, l'anquiloglòssia, hi ha algun estudi que ens digui coses interessants. No? Aquest estudi d'aquí, de l'American Journal of Speech Language and Pathology, que està fet publicat ara el 2023, a l'agost del 2023, i ells mateixos, després de fer un estudi tremendo, diuen, a dia avui, veient el que tenim, l'impacte del fer algo seria, no seria inconclusiu, o sigui, no podríem dir que sí que s'ha de fer en quant al que seria amb indicacions diferents de l'alletament, no? Els otorrins pediàtrics, internacional pediàtric otorrinolaringology, no? Producció de la parla amb els nois joves amb fren lingual, doncs el que acabem de dir, venen a dir és això, que no hi ha diferència entre la mobilitat lingual i la parla, els resultats, amb nens que s'ha fet o que són s'ha fet intervenció durant la infància, no? I és un article prou llarg. Una evidència que puguin demostrar, no, però ells mateixos acaben dient això d'aquí, no? I aquest article d'aquesta revista també especialitzada, no? Em diu això, no? La classificació de l'anquiloglòssia, quines eines fem anar per valorar-la, a quina edat s'hauria de fer la frenotomia, en termes d'alletament, són inconsistents. I, el Children with Speech Delays, inconclusiu també, perquè no hi ha un resultat amb una qualitat o una recerca feta amb suficient qualitat. Per tant, d'anquiloglòssia i parla, aquesta típica pregunta que ens poden fer a la consulta de, bueno, perquè té aquest frenet i m'han dit la família, m'han dit al voltant, ho he mirat, que segurament no parlarà bé. Bueno, si som una mica metòdics i confiem en el que marquen els estudis, no podríem dir que aquest nen o aquesta nena a la llarga tindrà problemes de parla. Amb el tipus 1 a la punteta, recordeu el que deia el grup de Barcelona de Frilac, que sí que pot haver-hi problemes. Bueno, aquest semblaria tan evident que si està en curt i tal, segurament tingui, però és que, tot i així,
aquests tres estudis no han trobat que hi hagi diferències, no? I el mateix perquè fa a la anquiloglossa i la maloclusió, no? Aquesta és de l'Associació Americana de Dentistes, no? Que diu que hi ha una evidència incerta sobre si l'anquiloglossa pot estar associada amb una alteració de l'oclusió, no? Com sempre, a tots els articles surt el d'estudis futurs i ben prospectius i ben organitzats, ens hauríem de poder donar una resposta. Per tant, el fet de dir, bueno, és petitet, té un frenet molt marcat perquè no tingui problemes més endavant amb la dentició o amb l'oclusió, doncs, si toca fer-ho més endavant, es farà més endavant i crec que no haurem fet res mal fet per no fer-ho de més petit. I acabo amb queden dos diapos, amb una miqueta d'anquiloglòssia i reflux gastroesofàgic, que alguna vegada també s'havia parlat, o amb els còlics famosos del lactani, que en rebem moltes consultes, perquè també hi ha tot un col·lectiu que es dedica molt a tot el benestar i a la salut dels petitets, fisioteràpia, osteopatia, aquestes coses, que moltes vegades ens deriven nens perquè hi ha molts còlics que creuen que el fet de que igual hi ha un frenètic, això està condicionant, no? Per lo que seria el reflux gastroesofàgic, amb els últims 10 anys, me sembla, només hi havia uns 9 articles publicats i tots realment tenien una qualitat de treball molt, molt baixa, no? No podrien aportar res. I del que seria infant còlic en anquiloglòssia, buscat a diversos llocs, no hi ha cap resultat que creguin els del PubMed i altres llocs que s'hagi d'indexar perquè doni algun resultat concloent. Molt bé, veig que espero que no us hagi ficat en molt lío, no? Perquè realment no hem anat a solucionar moltes de les preguntes que ara, si voleu, podem comentar, però he intentat fer una diapositiva final, que a mi també em serveix, no? Quan, clar, el problema està en que no saps mai amb què començar. Si es començar dient, té un frenet lingual, o jo crec que li veig un frenet lingual, o crec que aquest nen o nena té clínica de alletament, molèsties amb alletament o altres coses, d'acord? Pot ser que sigui un frenet lingual. Per tant, a vegades és complicat saber per on has de començar, però si partim de que creiem que a l'exploració o la inspecció veiem un frenet lingual, bueno, doncs tenim una sèrie d'eines que ens podrien ajudar a valorar això, no? Si aquestes eines es diuen que la funció no està limitada i, a més, no tenim cap símptoma amb alletament, la mare no ens ha dit mai res d'això, evidentment no et tocaria fer res. Tot i que estiguem veient un frenet lingual, eh? Evidentment, si hi ha un frenet i la funció està limitada i hi ha uns símptomes clars, hi ha hagut un consell per part de l'equip de suport alletament i quan fem una puntuació molt limitada, sembla bastant clar que es podia fer una cirurgia. I quan parlem de cirurgia, parlem d'una frenectomia simple, ben feta, haurint bé la fàscia perquè doni tot aquest joc. I si creiem que té una funció limitada però és que no hi ha cap símptoma, aquí sí que realment estem... Bueno, tinc un frenet lingual, que el bec és molt curtet i això, però la mare no es queixa de res, el nen no té reflux, no té còlic, no té problema de medicament i més endavant també les dents surten bé, bueno, doncs potser no hem de tocar i ja veurem què és el que passarà, no? I això d'aquí ho he tret una miqueta adaptant de l'autora Carmela Baeza, que està amb aquesta revista, per si la voleu consultar. I per la meva part, jo crec que no hi hauria res més. Ara estarem encantats de comentar tots els dubtes que tingueu. D'acord? Vinga, fins ara. Hola Ramón, se abre el ciclo.